Ara em donen una recta i una circunferència i el punt de tangència en la recta. Sabem, per la propietat de les tangències, que els centres de les circunferències tangents a la recta en aquests punts estaran en la perpendicular a la recta pel punt de tangència. Dibuixem una circunferència auxiliar de radi qualsevol que ens talle a la circunferència que ens han donat. O'. Trobem un eix radical entre aquestes dues circunferències. I aquest eix radical es talla amb la recta, que és un altre eix radical, en un punt, centre radical. Si agafem la distància del centre radical al punt de tangència, obtenim els punts de tangència en la circunferència. Tenim un punt de tangència i un altre. Unint punt de tangència i centre, obtenim un dels centres de les circunferències tangents. O2, i unint punt de tangència i centre, obtenim O1. Amb centre en O1 i distància fins al punt de tangència, dibuixem una circunferència i amb centre en O2 obtenim l'altra circunferència.